Un altre tipus d'activitat que podem fer amb H5P és, per exemple, la de mots encreuats, que no sol ser una activitat senzilla de fer directament. Veurem que no té massa dificultat. Tornarem a anar aquí al nostre banc de contingut, com abans, i aquí afegirem el que és els mots encreuats, que en anglès és el crossword. D'acord? Aquí fixem-nos que el títol, mots encreuats de perruqueria, avui ens dediquem a la perruqueria, descripció de la tasca, doncs completa els mots encreuats d'elements d'una perruqueria. D'acord? I aquí ens diu que anem posant. Es tracta que posem la pista que donarem i la resposta. D'acord? Aquí tenim dues paraules, però en podem afegir més. Jo, tinc aquí una sèrie d'elements que tinc definits, per exemple. Fem els motlles, d'acord? I posem una definició. D'acord? Aquí posem una definició. I aquesta serà la primera paraula. La segona paraula, doncs busquem una altra paraula, per exemple, la pinta. D'acord? La resposta és una pinta i he de donar una pista, d'acord? Una descripció d'aquest element. Jo us ho faig en còpia i enganxa perquè és més senzill. Per exemple, volem anar posant més paraules, doncs senzillament hem d'anar afegint paraules, tercera paraula, d'acord? I això és un procés que l'hem d'anar repetint per totes les paraules que nosaltres vulguem, per exemple, un espai, amb la seva definició. És una mica més llarg, és laboriós, però realment fer uns mots encreuats d'aquests sempre ens porta més feina. No és una cosa senzilla de fer directament. I a més el Moodle no té una altra manera de poder-ho fer de manera fàcil. Anem fent, doncs, diferents paraules que he anat seleccionant, un assecador, amb una descripció del que fa, un tocador, per exemple, amb la descripció del que fa, i per últim fem, no ho allargarem més, no sé, un tamboret amb una descripció del que és, que li hem de donar la pista a l'alumne perquè ho faci, d'acord? Aquí, doncs, si volem posar intervals de puntuació per si no els encerten totes, el tema o així, deixem-ho tal qual i en tot cas podem anar explorant més endavant. I en DESA, fixem-nos que aquí ens va donant una sèrie d'opcions en la qual nosaltres haurem d'anar omplint les paraules que ens vagin demanant. Un estri format per a pues amb espècies, doncs una pinta. D'acord? I així ens aniríem posant els diferents elements. Aquí ens ensenya la solució, si volem, perquè veiem que les paraules són correctes. D'acord? I aquí ens reintenta. Per tant, hem fet de manera relativament fàcil uns mots encreuats.
Fins aquí aquesta activitat.